En Gerard i en Pau treballaven aquest dimecres en la reparació i adequació d'un ordinador de segona mà que acabarà en mans de famílies necessitades a Granollers. Són dos estudiants del Carles Vallbona que participen en la xarxa col·laborativa LabDú, un projecte que dona una segona vida als equips informàtics i que ajudarà a reduir l'escletxa digital a la ciutat i el foment de l'economia circular. Els alumnes del cicle formatiu de grau mig d'informàtica treballen el material en el hub que hi ha a Reconvert, en una tasca que serà tutoritzada pel Servei d'Informàtica de l'Ajuntament. Aconseguim que no passen a ser un residu, sinó que s'allarga la vida útil d'aquests equips informàtics i fan servei a altres persones que no tenen tanta capacitat econòmica per adquirir-los. Alhora, el projecte vol sortir del model de consum salvatge que es viu actualment. El 2019 es van comprar en el món 500 milions d'ordinadors i tauletes. Aquests 500 milions d'ordinadors, en molts casos, diria que en la majoria, substitueixen un altre ordinador que va a les deixalles electròniques. També ens permet posar de manifest alguns valors necessaris per fer front a una altra crisi. La crisi d'insostenibilitat del model econòmic, de consum, fins i tot social, no? Valors com la col·laboració, la cooperació, el reciclatge, la reutilització. Hem de construir d'una altra manera. Li diem economia circular. També podríem dir-ne economia racional o raonable. Aquesta és una aposta de ciutat, però ha de ser una aposta de país i de món. A través de la web del projecte ja es poden registrar les donacions i veure quin és el hub més proper per aportar-les. A més, a través del portal GRID, les empreses també poden fer donacions d'ordinadors que seran sanejats per fer arribar a les persones que els necessitin. Aquesta iniciativa també dona resposta a una de les propostes sorgides en el procés participatiu del Pacte de Ciutat de Granollers i dona continuïtat al repartiment de dispositius informàtics que es va fer durant el confinament.